Els usuaris del servei d'ajut a domicili que presta el Consorci d'Acció Social li posen bona nota. El 68% dels usuaris puntua un mínim de 8 al servei. Ningú suspèn el servei, només un 4% el puntua entre 5 i 6. La nota mitjana és d'un 8,3, ens ha sortit. Així ho constata l'enquesta que el Consorci ha portat a terme per conèixer el grau de satisfacció d'aquest servei d'atenció domiciliària, consistent a tenir cura de la higiene, l'alimentació o la neteja de la llar de les persones grans. L'enquesta, d'altra banda, revela un alt grau de desconeixement d'aquest ajut. 3 de cada 4 persones desconeixia el servei abans d'accedir-hi. El 2012, el servei va atendre 444 persones, el 4% de la població de la comarca amb més de 65 anys. Això ha suposat un total de 72.119 hores d'atenció. El Consorci creu que la xifra d'atesos augmentarà en els propers anys. Ara, en aquests moments, de les persones de més de 65 anys de la comarca, que són les 11.200, si mal no recordo, estem en un quasi 4%. Quina previsió hi ha? A veure, jo, amb la informació que disposo que ara en aquests moments, diria que la tendència és que augmenti. És una causa, diguem, un canvi de normativa que hem tingut també amb la llei, tot s'ha de dir, relacionada amb el cuidador no professional. Com que han restringit una mica el cuidador no professional, la gent opta més per servei, i això vol dir més hores, més quantitat d'hores.